Benvinguts i benvingudes. Nosaltres som l'equip de quart SOC d'Audiovisual de l'IFOJ, de l'Institut Jaume I de Salou. En el nostre projecte en el que estem treballant tracta sobre les nostres fortaleses com a grup, interessos personals i valors. A continuació, cada grup de la classe es presentarà les nostres qualitats com a grup. Bon dia, nosaltres som Darius, Gianni, Adam. i la nostra fortalesa és l'amabilitat. Perdó, ¿estás bien? Sí. Vale, sí. Els periodístics som molt treballadors, tenim un esforç constant i cada dia ens superem molt més. Per a part d'aquesta qualitat, tenim moltes més qualitats com aquesta mateixa. Hola, sóc la Gena. Jo la Maria, jo la Gala i jo la Luana. Nosaltres com a grup som Sociables. Nosaltres som sociables perquè ens agrada fer noves amistats. Som sociables perquè ens agrada xerrar. I perquè ens portem bé amb tots els companys. Ajuda! Ajuda! Estàs bé? Estic bé. Soc la Júlia Vicente. Jo la Inara Sánchez. Jo la Kelly Rauland. Jo el Pelayo Nieto i la nostra qualitat és l'empatia. Hola, bon dia. Nosaltres som Marc i Juanpe. I les nostres fortaleses són els esports i la música. Bon dia a tots. Nosaltres som Polina, Sofia, Dulce i Esther. I els nostres valors són el respecte i el treball en equip. Ostres, que difícil. Ajudeu-me, sisplau. Ostres, que la meva companya necessita ajuda, que soc molt amable i ajudar-li. En què t'ajudo? En això. Mira, aquí has de posar això i allò aquí. Aquí tens la tasca feta. Moltes gràcies.